totes, us dono la benvinguda des de Santa Creu de Creixà, una ermita on avui tenim un convidat molt especial. Ell es diu Fèlix i és una persona que creu que tot això tampoc va de ciència-ficció, sinó que va de realitat. Dir, tinc un problema, necessito ajuda, no és fàcil, però quan ho fas, alguna cosa dins teu canvia. Sortir del silenci, començar a caminar, això sí que és valentia, perquè parlar d'addiccions encara fa por, encara pesa, però només si trenquem aquest mur podrem començar a entendre'ns de veritat. Aquest lloc, avui, és escenari d'una conversa honesta, una d'aquelles que costen, però que curen. L'addicció no és un tema dels altres, és un tema de tots, i parlar-ne, com fa avui el Fèlix, és començar a trobar el camí. Què tal? Com estàs? Bé. Sí? Et vull donar les gràcies per estar aquí, Fèlix. Sí, una abraçada. Merci. Sí? Ja? Això hauria de ser el final, no? Sí. Però escolta, si és al principi... No sé, és que t'has posat així i, bueno, pues una abraçada, no? Pues, si et surt una abraçada... Després ens donem una altra, no passa res. Això és important. Vinga. Bueno, va, comencem per lo típic. Qui ets? Per què has vingut? Per què t'has animat a posar cara i veu a tot això? Jo volia donar a conèixer una mica la veu des del punt de sortida de la drogadicció, no? Hi ha molta gent que ja et té un clitxé i et classifica, no vol ajudar-te, no vol saber res de tu, i és com que necessitem ajuda, necessitem recolzar-nos, necessitem gent que ens entengui, i crec que és molt bo això, el que estem tenint tu i ara. Parlar, afrontar-ho amb cara i ulls, no? Sí. I dir, estic aquí, tinc un problema, però necessito ajuda i em vull sortir. No? Al final és una miqueta parlar per normalitzar, no? Sí, Les coses. jo m'he passat molts anys que no volia, no sabia que tenia que agafar un altre camí, és a dir, no em donava compte de que jo era un addicte i que era difícil sortir-ne perquè no veus la sortida, no veus. No trobaves el moment per demanar ajuda? O és que no volies atrevir-te a fer-ho, a afrontar-ho? Feia por? Tenies vergonya? No, perquè el meu estil de vida sempre era una mica... Jo sempre he estat envoltat de... bueno, de lo que és l'alcohol, els porros... sempre per mi era lo normal, no? I lo raro era no fer-ho, no? Llavors, amb el temps, perquè jo he patit molt i amb el temps m'he adonat de que, bueno, de que es pot, de que hi ha una sortida, de que hi ha una vida i de que, bueno, ara és el moment, no? I crec que és... Clar que sí. Què te'l vas portar a la gestió emocional? A veure, jo crec que quan tu ets addicte i estàs en una altra dimensió, en una altra manera de veure les coses, o no ets capaç de dir, hòstia, aquesta flor és maca i la vull per mi i la vull tal com és, no? I jo crec que de l'altra manera és com que t'ho decores però no ho sents, saps? I crec que és important el que tenim a dins, no? Fer que vibrin les nostres emocions. La gestió emocional per nosaltres és bàsica perquè és el que ens farà valorar tot el que tenim al voltant. La no gestió emocional va ser una de les causes del teu problema de consum abusiu? Sí, clar, perquè jo, del que jo consumia, el tema és que no podia sortir de la bombeta, no? Llavors, jo quan tenia 14-15 anys ja em vaig enganxar i per mi jo em fumava 10 porros tranquil·lament al dia. A quina edat dius que vas començar? Molt jovenet? Sí, als 14, sí. Sí, 14. I vas començar a consumir drogues? Sí. La primera va ser els porros, primer el tabac, després els porros, després les setes... Sí. Salut mental i addicció
són com aquelles parelles tòxiques que no saps si van juntes o separades, no? Com ho vas viure, tu? A veure, jo crec que hi ha un detonant en tot això, que és la manera en què tu vols gestionar la teva pròpia vida, no? Llavors, quan tu veus que no ets l'amo, et dones compte, no? Però el problema és si no et dones compte. Tenia el primer brot, em van diagnosticar esquizofrènia paranoia. Tenia diversos camins oberts, vaig escollir el dolent sense donar-me compte. I bueno, van passar moltes coses fins que un dia no dormia, no descansava, no menjava, estava preocupat, no sabia jo què m'estava passant. Llavors, en aquell moment, va vindre la policia a casa, em van vindre a buscar i ahir vaig començar un camí que ha durat fins al dia d'avui. Gràcies a una mica la medicació ha sigut un fre perquè ja no vaig ser a pitjor. Crec que m'han donat una oportunitat, m'han donat moltes oportunitats, la veritat, he de dir-ho. Per tu ha sigut un suport o una guerra? Com t'ha anat aquest tema? Perquè a vegades són els primers que ajuden, però a vegades també són els primers que jutgen. Ara per ara la família ha sigut molt important, m'han ajudat molt i he tingut moltes baralles, he tingut malos ratos, mals moments, però ara per ara són el pilar de la meva vida. Ho han sigut des del principi? Sí, el que passa és que jo abans era una mica reacio, no veia com era la realitat tal com és, no? Llavors estava una mica com perdut, embolicat, amb moltes emocions, sensacions, era una mena de volcán, és a dir, jo era una bomba que podia explotar en qualsevol moment. Els manipulaves? Sí. Els enganyaves? Sí. Bueno, jo crec que això ho hem fet tots. Sí. Vull dir, això és part, no? del món addicte. Manipular, enganyar el teu entorn, en general, siguin família, siguin amics. Què els hi diries com a consell, no? Si trobes algú que està lluitant amb l'addicció? És clau tenir gent a prop, és clau parlar, és clau mantenir relacions, és clau viure, no? No sobreviure, sinó viure. A la gent li agrada molt posar etiquetes, i nosaltres, els addictes o addictes rehabilitats, tenim un estigma social que ens pesa molt a la nostra motxilla vital. Tu has patit, d'alguna manera, aquest estigma? T'has trobat amb gent que t'hagi etiquetat, que t'hagi enganxat l'etiqueta al front, que t'hagi assenyalat amb el dit? M'he trobat en algun cas, sobretot quan vaig sortir de comunitat, això fa 2 anys i mig, 3, una persona que em va dir, bueno, es que si no bebes no eres como nosotros, saps? Como nosotros, eh? Sí, sí. Llavors jo em vaig quedar, clar, jo acabava de sortir de la comunitat i li mirava i li deia, però a ver, la vida real, ¿cuál es? La tuya, la mía, la de él, lo del otro, saps? I em va sobtar molt, no? Després d'això no li vaig dir res més, no? Però em va sentar molt malament i crec que la gent tindria que tenir una mica d'empatia i saber que és difícil sortir d'una addicció, però més difícil t'ho poden posar la gent del teu voltant. Què els diries a aquesta gent que li agrada tant assenyalar amb el dit i posar etiquetes? Què passa, que fins que no ho viuen en primera persona no saben el que és? Jo crec que... M'entens? Vull dir, al final, perquè a vegades sembla mentida, no? Fins que no ens toca una cosa de ben a prop,
no emfatitzem, no? I Ja. això és molt trist. Perquè tenim molt normalitzat el tema de l'alcohol. L'alcohol és a tot arreu, és molt raro la persona que no beu, no? Però tampoc tenen per jutjar-te, saps? No et poden jutjar si tu no beus alcohol, no? Si no ets part d'ells en aquell moment. Crec que tothom és lliure de fer el que vulgui, de beure, de drogar-se, però de la mateixa manera de no beure i de no drogar-se. Però sembla que en aquest món, si no ho fas, no ets d'aquest món. I jo, mira, he après a conviure amb tothom, porto ja 4 anys sense consumir i he après que hi ha moments que ja no val la pena. Llavors, sé com som, no deixar-nos envair per frases o moments que vius amb gent que t'assenyala perquè ells creuen que si no les coses no són divertides. Quins tractaments has començat i acabat, o en quins tractaments et trobes actualment, Fèlix? A tractaments he fet comunitat, he fet PIS i també el tractament amb Sportolive. Jo vaig entrar a comunitat que no m'entrava de res. Vam medicar molt, la vida i a comunitat era difícil, és a dir, no és gens fàcil compartir amb gent que no coneixes de res i que tenen una problemàtica, no? Igual que tinc jo, igual que... Sí. Llavors, després, clar, vaig anar a PIS, no? Jo mai havia viscut separat. Quan dius anar a PIS, pots explicar una mica de què va això d'anar a PIS? Sí, en el meu cas jo vaig entrar a PIS per Forma 21. És la continuïtat del teu tractament per poder fer una reinserció social. Molt bé. És difícil perquè al final què és una vida, no? Com la vols? Què és el que esperes, no? Llavors, jo crec que amb aquestes preguntes has de fer diferents enfocs, no? En diferents moments de la teva vida i plantejar-te què és el que vols i posar-te metes, que és molt important. Molt bé. El Fèlix i jo ens vam conèixer a Sportolive, que és un centre ubicat a Barcelona que tracta el procés de rehabilitació en la pràctica d'esport, no? I bé, ara perquè tenim el Fèlix lesionat, però al final l'esport s'ha convertit en la nostra rutina de vida, no? La nostra filosofia. Perquè al final tot el que rodeja l'esport, no? Doncs va molt relacionat amb aquesta lluita contra les addiccions. I gràcies a ells, primer vaig començar per 5 quilòmetres, 10 quilòmetres, 16, 20... 28, Sí. Sí. Almenys ho vas intentar. I crec que aporta valors a la teva vida, sobretot en l'àmbit d'esport, no? De quin paper juga l'esport a la nostra vida. Per mi l'esport és clau. Vull dir que per les persones que hem sigut addictes, per mi, en el meu cas, anar al gimnàs, sentir-me útil, sentir-me que el meu cos treballa, que s'oxigena, crec que t'aporta uns valors que són molt difícils d'adquirir, no? Perquè jo ara mateix, porto 8 mesos amb una fissura i m'estic un altre cop reinsertant en el món de l'esport. I ho agraeixo molt, però em fa molta mandra. Fèlix, amb quins reptes et trobes diàriament? Diuen que això és de per vida? Sí, jo penso que sí, no? Que tens que ser conscient, no baixar la guàrdia i saber que sempre hi ha una petita possibilitat de tornar on estaves abans, no? Però això què passa? Que nosaltres tenim... Una recaiguda, vols dir? Sí, nosaltres tenim... Jo en el meu cas ho tinc claríssim que ja està, que per mi s'ha acabat, que no vull repetir ni comunitat ni res de res. Però jo tinc un problema afegit, que és que clar, jo tinc esquizofrènia, llavors és complicat, és molt complicat perquè
De vegades em noto molt dèbil, de vegades no sento que sóc suficientment fort, però bueno, estic aguantant. La qüestió no és posar-me una meta superalta, sinó, escolta, la que... Poc a poc. Sí. De manera que jo pugui apair, no? Crec que és difícil, però es pot. Crec que les teves paraules seran de referent per molta gent que ens està veient i ens està escoltant. Vull dir que crec que pot ser un gran agent de canvi, no? Perquè, evidentment, la salut mental i l'addicció van agafadetes de la mà. I crec que tu ets un exemple a seguir. Les meves felicitacions. Gràcies, Mireia. Crec que, bueno, jo des dels, com deia abans, no? Des dels 21, que vaig començar a consumir, vaig fabricar la meva pilota i no he parat de tenir una fantasia, o sigui, d'arribar sempre a estar un pèl més a dalt del que seria la realitat, no? I llavors és com que perseguia metes que eren fictícies. Com et sents a dia d'avui? Des que he començat a sortir de l'addicció, crec que tot ha anat bé. Sí. No ha sigut un camí fàcil, perquè el dia a dia és complicat. Sí, les coses com són, no? Sí. Però, bueno, jo a més, clar, he estat operat, no? A la DBS, no? Deep Brain Stimulation. I això fa, no, que tingui un altre afegit, és a dir, quan et fiquen alguna al cap costa. Quan vull dir que et fiquen alguna al cap, vull dir que tinc 2 electrodes, llavors, i tanto, saps? Ojito! Sí, sí. I, clar, costa més apair les coses, no? També costa més... Em perdo, no? Em perdo i... Però et trobes? Sí, però estic en camí. Ara tinc una habitació, visc jo sol, treballo, he trobat una feina i és que és un altre Fèlix. Què et passa amb el sucre, Fèlix? Explica'ns una mica. Porto 2 anys dient que sortiré del sucre i no puc. És molt complicat. Però ja tens unes eines, no?, que t'han donat per superar l'addicció a substàncies químiques. Però és que és tan quotidià el sucre que... Clar, però l'alcohol també. Jo crec que... I dius addicció, eh? Ja ho Sí, dius... sí, total, sí. Què passa? Que jo crec que tindria que estar rotllo 15 dies, un mes tancat, sense prendre cap tipus de substància com pot ser el sucre. Crec que som tan dèbils que és tan fàcil caure i tan difícil poder anar més enllà. És a dir, tens que tenir cura amb el que menges, tens que tenir cura amb la teva salut mental, tens que tenir cura amb el que vols, amb les decisions que prens. Vull dir, és molt difícil perquè pateixes i passeges i vas veient nens menjant croissants, gent al carrer menjant un croissant, un dònut, el que sigui, no? Passes, hi ha panaderies a tot arreu. Vull dir, és algo... I el que més em costa és, clar, el silenci, no? Guardar-t'ho. És a dir, crec que és molt complicat perquè mai saps per on et pot sortir aquesta addicció. Em vibra molt tot això que m'estàs explicant per l'alcoholisme, perquè passa el mateix amb el sucre. Està tan normalitzat que no veiem el perill. Clar, i la gent, quan tu dius, hòstia, és que ets addicte al sucre, la gent o sigui, pensa que tens una fantasia que no és real.
Creus que no hi ha recursos a dia d'avui per afrontar el problema de l'addicció al sucre? Perquè a les altres substàncies, l'alcohol, el cànnabis, la cocaïna, etc., tenim recursos, te'n vas al CAP, te'n vas a comunitats, te'n vas a pisos de reinserció social... Bé, però clar, què passa amb l'addicció al sucre? Passa que Com ho veus tu, no, que estàs patint això? la gent no pot entendre-ho, és a dir, per un cantó tu te sobrevalores perquè tu dius, hòstia, no, és que tinc una addicció i no sé com sortir-ne, ¿vale? Llavors, què passa? Que sí, t'escolto, però és que és tan senzill, o sigui, és tan fàcil, o sigui, està a tot arreu, vull dir, no és, o sigui, l'alcohol tens que anar-te a una terrassa, beure i allà està el tema, no? Però és que, clar, tu amb el pa ja et trobes sucre, no? Amb la pasta ja et trobes sucre. O sigui, és a dir, al final és tan vulnerable i, clar, la gent pensa que soc un hipocondríac, que m'ho estic inventant. No, digue'ls a aquesta gent que hi ha evidència científica, hi ha metges que també ho evidencien. Clar. Vull dir, no és que t'ho inventis tu. Jo els dic, no? De vegades dic, hòstia, és que a un nen tu li dones un colacao amb cereals i després al patio que es prengui un entrepà de nocilla, saps? I aquest noi pues, anirà a classe i estarà donant botes d'alegria, saps? O sigui... Clar, sí. Moltes gràcies per donar veu a la gent que els hi costa o que no pot afrontar-ho o que realment veu un problema molt seriós, perquè al final estàs jugant amb la salut. Totalment. I de vegades els actes que fem no ens donem compte i estem ferint a molta gent, no? I això s'ha d'evitar. I crec que també s'ha de tenir voluntat, s'ha de tenir ganes i motivació per tirar cap endavant i es pot. Molt bé. Es pot. Una abraçada, molt de Vinga, cloenda. una abraçada. El que hem d'aconseguir alçant la veu i parlar-ne és trencar estigmes, trencar aquestes etiquetes que ens pesen tant a la nostra motxilla vital. Gràcies, Fèlix, per posar una miqueta més de dosis de realitat a tot aquest món complex que rodeja les addiccions. Perquè no esteu soles, no estem soles, però és hora de canviar de perspectiva, parlar de les coses i dir, tinc un problema, necessito ajuda. Si vols saber-ne més, escolta'ns a Dosis de Realitat. Al podcast parlem d'addiccions de manera més humana, més propera i en clau d'ajuda.